Indexar o relacionar tots els fitxers que conté una carpeta pot ser una feina feixuga. Imagina que tens una carpeta plena de factures, de nòmines o d'albarans que cal relacionar. En el nostre cas són bàsicament fotografies, un arxiu de text i un parell de carpetes. En total, 92 elements. Sembla que serà una feina llarga i pesada. O potser no. Acosta't a la barra d'adreces de la finestra i escriu CMD i prem Intro. S'obrirà una finestra. En aquesta finestra escriu el següent: dir/b, signe major, el nom que tu vulguis, llista, per exemple, en el nostre cas, .csv baixa. No sembla que hagi passat res, però si tanques la finestra, podràs apreciar que ha aparegut un nou element en la nostra carpeta, una llista. Si l'obrim, pots comprovar que apareixen relacionats tots els elements que formaven part de la carpeta. 93, perquè s'inclou la llista que acabes de crear. És cert que a vegades alguns dels signes dels fitxers no apareixen correctament, com és el cas d'Església. Però és una cosa que podrem solucionar molt fàcilment amb una opció com ara reemplaçar. I, per tant, t'estalvies una bona feinada.